Bé, Marina, què tal estàs? Ja veieu, és una part de l'Àrtic que, com veieu, hem començat escoltant a la Marina Herlov, que ens ha interpretat Kuix, dic bé? Kuix, que és una de les meravelles que s'inclou en el seu segon disc, que es diu Va Baixa. Ara en parlem, si et sembla, anem cap al sofà, veiem un perfil de la teva trajectòria i en parlem. Vinga, va. La Marina Herlov és una música que, tot i que va començar decantant-se pel periodisme, ben aviat va canviar el teclat dels ordinadors per les tecles d'un piano. Formada, entre altres llocs, al Conservatori Professional de Badalona, la Marina va cridar l'atenció de James Rhodes, que li va produir el seu primer treball, Nanook, en què les melodies ambientals i les bases electròniques ja eren part de la seva identitat. Ara, després de tocar escenaris com La Pedrera o en el context del Primavera al Raval, torna amb nou disc titulat Va Baixa, en què desplega 8 cançons creades més des de la intuïció que des de la raó. I nosaltres, que intuïm que ens sentirem a parlar molt d'ella, l'hem volguda convidar a l'Àrtic perquè la música sempre ens emociona o ens amanseix, segons com. Marina, a veure, anem abans. Tu vas començar a tocar el piano una mica per casualitat o per una simple regla de tres, que és que el teu germà va començar a tocar el piano i tu t'hi vas apuntar després, no? Sí, jo volia com ell, perquè, bueno,
el germà gran i clar, jo també volia, no? I llavors doncs vaig demanar als meus pares que m'hi apuntessin i vaig seguir més, bueno, vaig seguir més temps. Fins als 13 crec que vas seguir, després sí, ja, ho vas deixar. Ho vaig deixar, sí, a l'adolescència, perquè també estava més dedicada als estudis i, bueno. I llavors als 20, que era quan ja estava a la uni, no ho sé, va ser una setmana que vaig saber que, no, que havia de fer música, que estava sent tot una farsa i que realment el que havia de fer era fer música. Fent periodisme, no? Sí, i humanitats. Sí, periodisme i humanitats. Va ser, sempre l'ha interessat la música de la Marina, però justament a la universitat va ser quan també et vas començar a interessar per la música experimental, que és el que et va atreure d'aquest tipus de música. Bueno, jo veia que durant el batxillerat i aquesta època anava escoltant música cada cop una mica més estranya, que em suposés una mica com un repte, com a oient. Sí, música més difícil. Sí, sí, jo de vegades escoltava música i veia que era que no m'agradava perquè no l'entenia, no perquè fos massa senzilla, sinó perquè la veia massa complexa. I llavors això em creava l'atenció i progressivament com que anava pujant el grau de complexitat, suposo. I així. Clar, la música ens emociona normalment, però tu a l'hora de compondre música deixes els sentiments apartats. Això és així, no? Per tu el procés de creació, que és molt fort, que té el poder d'abstreure't de les teves emocions? Jo intento que sí, és a dir, jo intento bueno, composar, per mi és un exercici que faig estigui trista, alegre, i jo no tinc la voluntat de plasmar els meus drames o misèries en el... Però inevitablement s'hi colen, no? Clar, inevitablement la identitat de cadascú, si no tota la música seria igual. Però jo procuro que, o sigui, l'emoció que busco despertar tant a mi mateixa com en els altres oients és una mena com de fruïció per la música en si mateixa. O sigui, és un sentiment purament estètic. Clar, o sigui, la música per ella mateixa. Sí, com divorciada de tot allò extramusical. Clar, expliques al llibre del disc que la majoria dels temes els vas compondre l'estiu del 2017, l'estiu passat. Sí. Li has dedicat moltíssimes hores a aquest disc. Clar, respecte al teu disc anterior, respecte a Nanook, a part de la utilització de sintetitzadors o de capes diverses de sons, quina diries que és l'evolució que hi veus? Bueno, crec que la gran diferència entre els dos és que Nanook va passar una mica de manera natural, com perquè sí, va ser una mica un penalti. I Babaix ha estat un fill molt buscat i des del primer moment, o sigui, jo tenia uns esquemes, sabia quants temes volia fer, tenia unes dates, uns calendaris que vaig posar jo mateixa, i llavors tot això... És menys espontani que l'altre? Sí, molt menys. O sigui, s'ha tenyit tot el procés de l'autoconsciència i del saber que això serà rebut... bueno, serà escoltat per totes les persones que han escoltat l'anterior. O sigui, ja com... Sí, que sabia que, bueno, estava sent més conscient del procés. Clar, més conscient, tu ets molt perfeccionista, ets molt crítica amb cada passatge que compons, en el llibre ho expliques, que aquest disc, a veure, dius que t'ha fet trontollar els fonaments de la teva pròpia personalitat, que et sents més lleugera, que et sents menys important i més lliure. A veure, explica-m'ho. Tela, eh? D'acord. Sí, perquè diguem-ne que quan, tot i que un projecte en solitari tendeix com a l'egolatria, no? Perquè és una cosa que fas tu sola i tots els elogis o les crítiques van cap a tu i és una cosa molt d'un mateix, en un inici potser sí, no? Que veia la música com a quelcom que adornava la meva identitat, no? Com, oi, aquesta noia toca el piano, no? I canta, i oh... Però després, quan et poses a fer això molt a fons, com molt en sèrio, entres com en una mena de realitat a banda i te n'adones que això supera, con creces... Però com si fos una cosa mística, gairebé. Sí, sí, sí. O sigui, jo no tinc cap religió concreta ni mai he cregut en Déu ni res, però sí que he notat com a nivell físic, ja no tan... mental, una cosa com la sensació d'absurditat de la meva pròpia existència en comparació amb la música i amb el procés creatiu.
en aquest procés creatiu hi ha també la invenció gairebé d'un nou llenguatge, d'un nou idioma. A sobre. Preciós, sí, sí. A sobre. Sí, sí, perquè, bueno, això és una cosa que en el primer disc també va passar de manera sí. natural, perquè no escoltava, o sigui, mai he escoltat la lletra de les cançons i no m'ha... És una cosa que mai m'ha interessat. Clar, la veu l'entens com un instrument. Sí, i llavors en el primer disc vaig fer això una mica perquè va passar d'aquesta manera, havíem de gravar, jo no tenia lletres, va ser com, bueno, és igual, total. I amb el segon disc, bueno, em vaig sentir còmode fent això, sí. I amb el segon disc ja, com totes les altres parts, també ho he passat pel sedàs de la consciència, i llavors he buscat totes les paraules, totes les lletres. Una sonoritat perfecta. Sí, volia que el llenguatge, vull dir, no és llenguatge perquè no comunico res, però els sons de la veu fossin agradables. Però això és perquè tens la impressió que segons el que expliques pot embrutar la música? Bueno, no m'he sentit amb la necessitat d'explicar res, res meu. O sigui, soc conscient que la música la faig jo, sí. i soc també molt, molt gelosa amb això, però no entenc el meu projecte com a, bueno, com una mena de bossa on jo hi dipositi les històries que em van passant. Jo tinc com a repte fer una lletra en algun dia, clar, o sigui, clar, jo vull, però... Clar. Això de moment, després ja veurem, clar. Clar, jo ho vaig intentar per aquest disc, vaig dir, va, fes una lletra. I de fet en tenia una, però no m'acabava de convèncer i llavors la vaig esborrar i vaig deixar només una frase. Bueno, dues frases, que sí que m'agradaven, però l'altre és com que no estava a l'alçada, saps? Sí, amb les paraules sí, també sí, hi ha aquest perfeccionisme i deia, no, si hi ha una lletra, ha de ser la lletra. Encara no tenim videoclip d'aquest disc, però tenim un teaser... Què és aquest? Mireu-lo i en parlem. Com ha estat, com restat hores del recital per estudiar el recital, per estudiar aquesta audició, i no... I no ha servit de res. Que m'ho he fet fatal, o sigui, fatal, vale? I llavors això fot ràbia. I ara tinc cop ràbia. A veure, què és el que vas fer tan malament? Una audició de cambra del conservatori l'any passat. Sí, això és real, eh? Sí, això és una nota de veu de WhatsApp, sí. I el vídeo, bueno, el vídeo és de fa temps, és de quan tenia 14 anys, vull dir que no correspon l'àudio amb el vídeo. Però ho vaig trobar molt, sí, molt graciós, molt vull dir, que me n'enric d'això. I me n'enric i no, saps, alhora? Vull dir, això em representa molt, aquest vídeo. Clar, a vegades segurament la música es viu més com un patiment que no com un gaudi. Sí, les dues. Sí, no acaba sent ni... Vull dir, el gaudi tampoc... No sé, no acaba de ser diversió com la diversió de quan surts de festa, i el patiment no és patiment de com quan et fas mal. És una cosa estranya, perquè... És una confrontació amb tu mateix, a un nivell bastant fort. La teva formació clàssica t'ha condicionat musicalment? Potser la tècnica pot ser que a vegades t'impedeixi fer composicions que puguin ser més directes o més senzilles? Això passa? Tindre una formació molt acadèmica? Jo no crec que sigui tant la formació com la personalitat d'un mateix. Jo crec que encara que no hagués tingut una formació clàssica, que de fet no l'he tingut des de petita perquè va estar interrompuda durant bastants anys, jo crec que és més les ganes d'un mateix de... Vull dir, conec gent del conservatori que no és d'aquesta manera, que no ho ha de fer tot perfecte, i conec gent que no ha anat al conservatori que també és així. Jo sempre... La meva màxima és que tot ha d'estar... El millor possible, és a dir, jo ho he de fer el millor possible tot, el millor que pugui, saps? I això, bueno, de cara als que ho reben, suposo que està bé, però alhora em resta molt i em fa anar molt lenta i bueno, em fa patir de vegades, però bueno, no sé, és el que hi ha, és que tampoc hi puc fer res. No tenim videoclip encara, que em consta que s'està preparant, però sí que tenim un videoclip del disc anterior. Va, anem a escoltar-lo. Clar, aquest segon disc que el treus a Malaut Music és una productora d'una discogràfica, un segell discogràfic d'aquí de Barcelona. L'anterior, Nanook, el vas treure amb Instrumental Records, que és la discogràfica, el segell del James Rhode. Com vas arribar fins a ell? Bueno, o com ella va arribar fins a tu, clar?
Bueno, m'estava llegint el llibre, i el seu primer llibre, i llavors al final parlava d'aquesta discogràfica, i jo justament em trobava en el moment en el que estava enviant la música com a totes les discogràfiques que desconeixia, sí, perquè no en coneixia cap, però totes les que anava, de les que m'anaven parlant, ho enviava com per provar sort. I amb aquesta hi va haver sort. Has parlat amb ell, l'has conegut, sí? Sí, sí, un parell de cops. Mira, si estem veient una foto. Sí, aquí. Clar, perquè ell està a Madrid, a més, ara, no? Sí, viu a Madrid. Sí, sí, sí. Va, anem uns quants anys més enrere. Mira aquestes imatges. Viva Vladimir, oi que es deia aquest, sí, la primera banda que vas tenir, sí, que això m'imagino que era quan anaves a la universitat, que si no tinc mal entès, havies de fer de pianista, però vas dir, no, tu, em poso a cantar. Sí, ell volia, buscava teclista, i llavors ell tocava millor el piano, jo cantava millor, i llavors va ser, bueno, va, doncs, no sé, era tot molt improvisat, vull dir, era el primer any d'universitat, era tot risses, sí, i de fet, bueno, jo crec que és el grup que, per lo poc que vam fer, ha donat més de sí, perquè, no sé, com ens, tots els amics del moment, com se'n recorden, i mira, ara aquí es, que està sortint per aquí, no, vull dir, vam fer molts pocs concerts. Quina relació hi tens amb la teva veu? Com ha anat evolucionant la veu amb ella, la teva relació amb ella al llarg de tots aquests anys? Doncs creus que has trobat ja la teva veu? No. Vull dir, jo, en aquest vídeo, precisament, era abans que m'operessin de les cordes vocals. És veritat, perquè vas tenir nòduls o alguna cosa, sí, no? Sí, tenia la veu molt més angulada i em quedava sempre fònica, era una mica drama, i llavors em vaig operar, i llavors després d'això em vaig obsessionar una mica perquè no volia que em tornés a passar això dels, bueno, tenia com dos petits quistes i vaig començar a fer classes, i llavors això estava bastant entroncat amb el cant líric, perquè, bueno, una de les maneres de posicionar bé la veu en la parla és a través del cant líric. I llavors vaig fer alguna classe, també vaig fer una optativa al conservatori, i no n'he fet masses de classes, i per això crec que no ho he acabat de trobar encara. És molt complicat, perquè és un instrument que no es veu, i sí, és tot molt intuïtiu, és molt de sensacions, està molt connectat amb el teu cos, i és, bueno, és un procés molt lent, però crec que en l'últim any he cantat bastant i crec que... Als concerts estàs més pendent de la veu o del piano? Quan canto intento estar més pendent de l'afinació. De l'afinació. Sí, però perquè a més... És com, del que estàs pendent és on acostumes a fallar, perquè és on estàs com hiperconscient d'allò, i llavors si estic pendent de la veu, el piano és com que va sol. Si em poso pensant al piano, hi haurà errors en el piano, i segurament la veu anirà més lliure. Llavors, bueno, com em fa més por el piano, intento pensar més en la veu, en com, més afinar. Com està anant la gira? Com es presenta l'estiu? Molts concerts? Bueno, a l'estiu no gaires, encara, perquè bueno, ha estat una època una mica rara per treure disc abans de l'estiu, perquè ja, és que el vas treure, sí, just el 15 de maig. El 15 de maig, que és, sí, una mala data, perquè, sí, clar, ja estan però... totes les dates de concerts tancades, tots els festivals i tot. Bueno, has tocat en primavera, que això... Sí, això va ser guai. Sí, hi ha coses confirmades de cara a la tardor, i, o sigui, es presenta bé la temporada. El que, bueno, a l'estiu jo me'l prendré per marxar i seguir treballant en la composició de futur. Sí? Seguir component? Sí, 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 jo sí. Vull dir, és el que em ve de gust, sí. Marina, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé, molta sort. Va.